fet aquest aclariment, entrem en informació de precampanya. Entre els contactes que està mantenint el Partit Popular per parlar amb associacions i col·lectius diversos, ahir es va reunir amb la Federació Balear de Donants de Sang. Bauzá defensa la bona voluntat d'aquest ens que vetlla per tenir un banc de sang que abasteixi totes les illes. A Mallorca té més de 600 voluntaris que mouen un col·lectiu de més de 84.000 persones i que, per tant, necessita més recursos. El partit polític ha volgut mostrar-los el seu suport i ha remarcat que volen invertir en l'estat del benestar. Nosaltres sempre hem dit que hi ha 3 punts que són absolutament importants per lo que és el tema del benestar social, que és l'educació, la salut i els serveis socials. En aquest cas, un dels punts és la salut. És un col·lectiu, torno a repetir, un col·lectiu absolutament altruista. Tot això ho fa en la voluntat, sense cap tipus de contraprestació. I per això, precisament, nosaltres el que hem de fer és estar més a prop que ells, més que mai, i sobretot tenint en compte que donen vida.